No hubo manifestaciones. Eran unos transeúntes. Hemos pillado uno y lo hemos tenido que cerrar porque no se quería disolver. Por independentista? No se quería disolver. Al principi, a part de ser no el té gaire ben constituït. D'un company caigut lluitant per aconseguir la seva llibertat. Mil segons de Guàrdia Urbana. 1000 segons de Guàrdia Urbana. Be acidic, my friend. El Montilla s'ho mira. Barcelona tasta la derrota d'una guerra interminable, desigual i barbària. Catalunya triomfant. On van defensar els seus drets fins al final. Van intentar esborrar els records del passat. Independència! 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 Però res se n'ha enfosat com cicatrius que el temps mai curarà. Independència! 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 Vai,
Espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol. Questa settimana. Ara com diu el congrés, ja hauria de fer un tros de poder i va allà, perquè es podeu a l'hora. Ara torna a fer això, ja l'havia fet dos. I un molt de paciència, que ningú s'apreti i no mirava per l'hora. Quan maneta d'això. Independència! Independència! No van haver-hi traïdors, tots van lluitar fins la mort, resistint, assetjats, sense por. Al final, malgrat saber com acabarien, malgrat saber que no viurien, la seva valentia mereix el record als nostres dies. Fora, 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 la bandera espanyola! Fora, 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 la bandera espanyola! Fora, fora, la bandera espanyola! Fora, fora, fora! Fora, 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 la bandera espanyola! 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 La bandera...